ja són les barques. L'esplanada annexa al camp de futbol de mar ha acollit, com cada any durant el mes de juliol, una sardinada i cantada d'havaneres organitzada pel Club Nàutic de Calella. Ha estat un bon moment perquè els membres d'aquest Club Nàutic de la ciutat facin germanor, una activitat que s'ha fet aquest dissabte i que ha servit d'anticipació als actes que es faran aquest proper cap de setmana amb motiu de la celebració de la Verge del Carme, patrona dels mariners. Aquest proper diumenge es farà la processó marinera a les aigües del mar de Calella. Dona voltes pels pisos cal menjar.